no hi havia a València dos cames com les teves. Dolçament les recorde, amb els ulls plens de llàgrimes, amb una teranyina de llàgrimes als ulls. On ets? On són les teues cames tan adorables? Recórrec l'Albereda, aquells llocs familiars. Creue les nits, evoque les baranes del riu, un cadàver verdós, un cadàver fosfòric, l'espectre de Francisco de la Torre, potser. No hi havia a València dos cames com les teues. Llargament escriuria sobre les teues cames, com si anasses per l'aigua, entre una aigua invisible, entre una aigua claríssima, venies pel carrer. La carn graciosa i fresca, com un cànter de serra. I jo t'evoque, dreta sobre les teues cames. Carregaven els homes els ventruts camions. Venien autobusos de Gandia i Paterna. Eixien veus dels bars, l'olor de l'oli fregit. Tu venies solemne sobre les teues cames. Oh, la solemnitat de la teua car tendra, del teu cos adorable sobre les llargues cames. Carrer avall venies entre els solars, els crits, els infants que jugaven en eixir de l'escola. La dona arroplegava la roba del terrat. L'home recomponia lentament un rellotge mentre un amic parlava dels anys de presó per coses de la guerra. Tu venies solemne, amb més solemnitat que el crepuscle, o amb una dignitat que el crepuscle rebia de tu sola. Tota la majestat amada del crepuscle. No hi havia a València dos cames com les teues, amb la viva alegria de la virginitat. Sempre venies, mai no arribaves del tot. I jo et volia així, i jo ho volia així. Nasquí per aguardar-te, per veure com venies. Inútilment recórrec als crepuscles, les nits, i als homes que carreguen lentament camions, i als bars, l'oli fregit, les parelles d'amants. Jo recordo unes cames, les teues cames nues, les teues llargues cames plenes de dignitat. No hi havia a València dos cames com les teues. Un cadàver verdós, un cadàver fosfòric, va tocant les anelles, va pregant per tu.